Hola, què tal, com esteu? Benvinguts un dia més al Des d'aquí, a la tertúlia d'Olot Televisió. Avui tenim tres tertulians que també són... no? Veniu sovint, no, diguéssim? Sí, de vegades. De vegades. Josep Quintana, què tal, com estàs? Bon dimarts. Com? Imma Muñoz, benvinguda. Moltes gràcies. Marta Puigferrer. Hola, què tal? Bé, jo bé. De moment. Heu començat vacances ja? No. Sí, jo sí, jo sí. Bueno, ara estem a agafar caloreta, no? Ara començarà la caloreta, feia falta, no? És el que toca, ara. Doncs ara que us deia que estigueu anant de vacances, avui comencem parlant de turisme, i és que més de 400 persones s'han manifestat aquest cap de setmana a Girona reclamant que es posin límits al turisme. Aquí veiem la captura de pantalla de la notícia. La protesta convocada per la Plataforma pel Decreixement Turístic ha recorregut bona part del barri vell i durant la marxa els manifestants han encoratjat consignes com miris on miris, tots són guiris, i volem més girocletes, no turistes en xancletes. He de dir que les consignes m'agrada molt, eh? La plataforma critica, doncs, que la ciutat s'hagi convertit en un aparador i ha reclamat, entre d'altres, més fermesa amb els habitatges d'ús turístic, que s'acabi la barra lliure als comerços del sector de la bicicleta, entre d'altres. Si us sembla, escoltem en Jordi Mateu, que és portaveu de la Plataforma pel Decreixement Turístic. Bueno, diguem-ne que aquí creiem que anem tard i allà fan tard de fa molt de temps, no? Al final són molts governs successius que han apostat per fer de Girona una ciutat aparador, igual que ha passat amb Barcelona, dels grans esdeveniments, de les fires, dels festivals, pel mateix turisme, i el que està comportant això és una gentrificació que està, com deia, no?, provocant aquests impactes negatius que no només va amb el tema de l'accés de l'habitatge, sinó també amb l'encariment dels preus o del cost de la vida, també l'impacte ambiental que això genera o de consum de recursos. Llavors, diguem-ne que Barcelona ja fa temps que ha arribat al límit, nosaltres hi estem arribant perquè ja hi ha un impacte negatiu que està repercutint als ciutadans i ciutadanes. Per tant, creiem que no hem d'arribar en aquell extrem per dir, doncs, anem a limitar el turisme i comencem a rebaixar aquestes taxes que tenim tan elevades. La gent amb alt poder adquisitiu està comprant la majoria d'habitatges, els propietaris, els grans tenidors que tenen molts blocs aquí, prefereixen posar-los a disposició de lloguer de pisos turístics o d'apartaments de temporada, amb la qual cosa, doncs, la casuística aquí és que la gent està havent de marxar. Això afecta, no?, també la resta de barris i ciutats del voltant de Girona, perquè aquesta gent marxa d'aquí, llavors el que fa és anar a altres barris, allà també hi ha dificultat d'accés a l'habitatge i, per tant, l'escalada de preus no es queda només amb el barri vell, sinó a la resta de ciutats. En cap cas ens oposem a la bicicleta com a mitjà de mobilitat sostenible, simplement el que diem és que és un sector o un àmbit en el que el turisme s'ha identificat o ha anat a buscar, no?, tot aquest turisme de ciclisme, amb el qual cosa contribueixen a aquesta gentrificació. I n'és exemple els més de 40 negocis que han obert de bicicletes l'últim any aquí al barri vell. Doncs Girona ha estat l'única ciutat, no?, on hi ha hagut manifestacions, també Barcelona i també a Mallorca, per exemple, o les Canàries, també hi ha hagut protestes últimament. Creieu que hem mort d'èxit o estem a punt de morir d'èxit? Bé, aquest és un tema mundial, no? És un tema que pot dur a debat. Si el turisme no es gestiona bé, doncs pot arribar a ocasionar això. El turisme, òbviament, ha de ser sostenible, el turisme s'ha de gestionar de la millor manera. Per exemple, no és per res, però la comarca de la Garrotxa és un model, no? Estem a la carta aquesta europea de turisme sostenible. Hi ha molta gent que ve a veure com ho estem fent, perquè la veritat és que és un turisme familiar vinculat moltes vegades a actes familiars. Per exemple, la setmana que ve hi ha el campionat europeu de hockey i, per tant, això potencia que vingui gent per un turisme familiar. No sé, m'imagino un Lloret amb el turisme de festa, m'imagino un Mallorca, un Eivissa amb el turisme de festa, m'imagino un Venècia amb el turisme de les 3 hores de desembarc dels creuers, no?, o qualsevol, o Dubrovnik, o aquests llocs on 3 hores la gent és poc respectuosa amb el medi. El turisme s'ha de gestionar bé, de manera participativa, ha de ser públic-privat, vull dir que tothom ha d'estar ben consensuat. I bé, jo no fa gaires dies vaig venir a una tertúlia i m'ho he apuntat una altra vegada, perquè Doxey, que és un economista, diu que el turisme passa per 5 fases, que és l'eufòria, l'apatia, la saturació, el rebuig i finalment la resignació.
i és el que està passant ara, no? Ara estan ja a la fase del rebuig, tot i que també és cert que els comerciants de Girona, comerciants i hotelers sobretot, el món de la hostaleria, no comparteix aquesta mirada. Perquè, si ens hi fixem bé, ells ho centren molt en l'habitatge. És cert, eh? Tot encareix, no? I tot l'especulació fa que tot s'encareixi. Però, segons els hostalers de Girona, aquest estiu es preveu un 65% de l'ocupació. Per tant, després hi deu haver la camuflada, que també hi deu ser. Però és obvi, si no es gestiona bé, arribem a aquest extrem. Jo crec que en tema turisme sí que ens han de preguntar, primer, què fa un quan se'n va a viatjar pel món, que també és una gran pregunta a fer-se, i l'altre és quin tipus de turisme, no, com bé dèiem, volem aquí, perquè no és més productiu un turisme del típic, no, de sol, platja i paella, tot i que sóc fan de les paelles, però no és el més productiu, sinó que potser ho és més altres tipus de turisme, no? Un turisme més conscient, més preservat, més sostenible, i aquest sovint no està sobre la taula de molts llocs de Catalunya, no? I per altra banda, també penso que, bé, es va posar molt de moda, o s'ha posat molt de moda, la taxa turística aquesta famosa, no? Però hi ha molts espais on aquesta taxa l'únic que fa és reinvertir-se en turisme, quan potser haurien de buscar, doncs, alternatives compensatòries, no? Doncs que la taxa, jo què sé, compensés el tema de l'aigua, l'escassetat d'aigua, o no compensés altres coses. I crec que això que sí que hauria de ser una cosa d'ordre del dia en tots els ajuntaments de la província, almenys. Jo començaré amb el top, perquè ningú l'ha dit encara, que tots som turistes, que és un tòpic i que no vol dir res, però és veritat, és una activitat que, diguéssim, a Occident o a les societats que han aconseguit un cert nivell, diguéssim, d'econòmic, doncs s'ha instaurat com a activitat normal que fem. L'altre dia deien que hi havia 8.000 milions de turistes al món, no vol dir que tota la gent, però vull dir que la gent va més d'una vegada i es mouen, hi ha 8.000 milions de turistes al món, per tant és una activitat econòmica i un model que forma part de la nostra vida que està instaurat. Segurament és l'activitat més insostenible del món, perquè tots per viatjar ens hem de moure i hem de... Per això forma part de la vida, viure també a vegades genera aquestes instabilitats. Penso que hi ha dues coses. Una és el model econòmic, això acaba sent una activitat econòmica, i per tant jo crec que tant aquí a la Garrotxa com a Girona, que és una ciutat preciosa, o Barcelona, que és una ciutat mundial fantàstica, o si anem a llocs que a tothom li pot agradar, és igual, si Grècia, Islàndia, el món està ple de llocs fantàstics per visitar, i per tant, els llocs que són fantàstics per visitar, la gent hi va. Aquí el que s'ha de fer la relació és amb el model econòmic, i bàsicament el model econòmic ha d'anar en què la gent que treballa relacionats amb aquests sectors es guanyi bé la vida. Jo penso, perquè a vegades fem servir unes paraules amb bona intenció, turisme de qualitat i aquest això, jo penso que a mi són paraules que no m'agraden, perquè sembla que hi ha turistes que siguin més bons que altres, que hauria de preocupar a tothom amb les seves competències, i a la Garrotxa jo penso que es va en bon camí. Veurem és que la gent que aquesta activitat econòmica doni unes feines que estiguin ben remunerades, que permetin viure com toca. Per això la Garrotxa tampoc està passant. No. Jo dic que a la Garrotxa estem una mica millor que llocs com a la costa, o llocs que podem tenir tots en ment, de grans massificacions, on encara les feines encara estan més mal pagades. Per tant, el turisme té, com a model econòmic, té un gran repte, és que tothom en aquest sector, que té a veure, es pugui guanyar molt bé la vida, diguéssim, perquè sigui un model econòmic que porti un valor a la societat. I l'altra cosa, i l'Imma ho ha relacionat, aquí llavors xoca amb una cosa, que és el problema de l'habitatge. Que el problema de l'habitatge hi és a tot arreu, però a més les ciutats amb grans vingudes de turistes, amb el descontrol, que jo penso que la paraula és aquesta, descontrol dels pisos turístics, a Barcelona diuen que hi ha 10.000 pisos turístics, per tant, no sé si poséssim dos o tres persones per pis, esclar, estem parlant de molta gent, que l'habitatge té un ús prioritari i això s'ha desregulat, i ara regular-ho és molt complicat. I aquí es xoquen aquestes dues coses. El model econòmic, que pot tenir les seves coses, i a Girona, que la ciutat és una ciutat fantàstica, que està molt maca, té aquest model econòmic amb el ciclisme i que ha de tenir les seves coses, que segurament, potser amb aquest aspecte més del retorn econòmic als treballadors, potser
no està tan malament, però genera unes certes, diguéssim, conflictes que això la ciutat ho ha de generar. Llavors aquí xoca amb l'habitatge i és quan a Barcelona i a altres llocs del món, a Nàpols també, ara mateix també hi ha mobilitzacions, doncs generen aquesta cosa. Però jo penso que és acabant parlant del model econòmic i del model de les polítiques d'habitatge i a partir d'aquí, o sigui, el sol i la platja estan aquí, per tant, el que hem de fer és que mirar que sigui una cosa que sigui beneficiosa per la gent que viu a la costa i la Garrotxa, el seu entorn natural, que el puguem preservar i que sigui una cosa que tingui un retorn per la gent que viu aquí. Òbviament, com tot, m'estic arreglant, però la sostenibilitat també té un límit, o sigui, hi posem exemple d'aquí, la Fageda deu poder assumir tanta gent. Si ara fessin no sé què, sortís a la Fageda, no sé, de Tronos, i vinguessin, hi hauria un moment que l'haurien de tancar. O sigui, tot també té un límit. Les ciutats, les cases on vivim, els espais naturals, tot té un límit de que fa que llavors no només no sigui l'experiència bona, sinó que estigui en perill l'espai o un entorn. I per tant, jo penso que aquí hi ha molta feina per fer. I també és una oportunitat, no? I també és una oportunitat, és una activitat econòmica que està per aquí, que la gent vindrà, nosaltres irem a llocs, per tant, aquest model econòmic, hi ha models econòmics que podem parlar, si s'han de transformar, si són necessaris, si han de desaparèixer, però... Però potser ara que no estem a la Garrotxa a nivells sí. No, de Barcelona, no, potser és ara el moment d'assentar les bases, no? I de dir fins on volem arribar, fins on no, fins on volem preservar. Bueno, jo crec que és interessant ara que potser no estem a la mesura, no, d'un Barcelona o d'un Lloret, ara hauria de ser el moment de... Clar, anava a dir, o sigui, podem veure el problema abans de tenir-lo o no el veus fins que t'has posat aquí amb la situació de Girona o de Barcelona? És que fixa't, que ja te les he dit, les fases, que deia apatia, quan no t'importa que vingui... La primera és l'eufòria, no? Estàs content o contenta que la gent et vingui allà on vius, no? Després et ve l'apatia, no t'importa, però arriba un moment que t'arriba el rebuig. Per què? Perquè moltes vegades els turistes, no és que siguin més bons o més dolents, però a vegades són poc respectuosos, no? Amb la ciutadania local, amb el medi ambient... Aquesta sensació que ho diuen, que fem tots, d'invasió. Si és una invasió, nosaltres també som invasors quan anem a Eslau. Amb la caiguda de la fulla, aquí hi ha una mica d'invasió. Però vull dir això, jo penso que Turisme Garrotxa aquí, des d'un començament, que es va formar per això fa més de 30 anys, ha intentat treballar, i l'ahir m'ho ha explicat, amb la Carta Europea, i s'intenta menys que les iniciatives que tenim des de les administracions vagin pensades, dirigides al públic que nosaltres ens interessa, pensant en, com deia, en l'entorn que tenim, l'activitat econòmica, que és millorable, respectuosos, el que s'hagi decidit. Jo penso que això va bé. És veritat que un dia pots morir d'èxit, perquè pots morir d'èxit. Llavors ja ho gestionarem, i tant de bo no haguéssim mai de tancar, de ballar els volcans i la Fageda, perquè ja hi ha massa gent. Però Déu-n'hi-do el col·lapse, si tu agafes el cotxe un diumenge per allà a les preses, Déu-n'hi-do el col·lapse, potser no estem a nivells, però hi ha un col·lapse a nivell de trànsit, aquest sí que hi és, hi ha un col·lapse segurament si te'n vas a la Fageda, a la famosa caiguda de la fulla, te n'hi vas a l'octubre-novembre, potser un veí que tota la vida ha estat allà no podrà trepitjar perquè hi ha un autocar o 10 autocars, i això sí que s'ha de... Però no és senzilla, perquè tots volem... No ho és, no ho és. A Mallorca que té un problema molt greu, perquè és veritat que l'illa realment està totalment desbordada. Jo tinc amics i vaig anar-hi fa uns anys, fa pocs anys, i l'illa està com desbordada. Però esclar, tots hi volem anar quan fa bon temps, tots volem venir a veure la caiguda de la fulla aquí, o el que sigui allà. Llavors, és trobar un equilibri, perquè això sigui una oportunitat. Llocs dels true crimes ara, no? De Tor i... Van col·lapsar Tor, també. Us imagineu, aquella gent... Poblets petits que hi ha allaus, no? És difícil. Clar, per exemple, a Girona... De tota manera, deixa'm dir, el tema de l'habitatge, que és, jo crec que allà on es centra tot... O propietaris, especuladors d'habitatges, sempre troben escletxes. Ara és el turisme, però què no ha passat amb els pisos d'estudiants a Barcelona? Que un pis normal tirant a baix et val 1.200 o 1.500 euros, no? Sempre ha passat. L'escletxa aquesta del propietari d'habitatge... Sí, però jo penso que a Girona i també a Barcelona
a part de les dinàmiques aquestes, jo penso que el malestar amb l'habitatge és el que ha fet, jo penso, esclatar aquesta cosa. Sí, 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 és el detonant. Algú passa per aquí i diu, no, és que no vinguin ciclistes, i diu, perdoni, si les bicicletes no eren sostenibles i ens agradava aquest model de gent que ve aquí en bicicleta... El detonant és l'habitatge. I va als restaurants i tot això, jo penso que, òbviament, potser s'ha descontrolat, s'ha d'acotar, eh? Però penso que la suma de l'habitatge i els preus de l'habitatge, que és un tema molt llarg, i que jo penso que això és una problemàtica que ens hauríem d'agafar molt seriosament. Clarament crec que és el detonant, l'habitatge. Molt. A Girona ho veiem fa un moment, estan plegats de negocis de bicicletes. Com afecta això el funcionament dels barris, de la relació entre els veïns, els comerços de tota la vida? Com afecta això, el turisme? Doncs no ho sé com afecta, però el que està clar és que el comerç s'ha de diversificar, no pot ser que, mira el que ha passat a Olot, no? Que hem hagut d'anul·lar les llicències, no? Perquè no pot ser que hi hagi en un mateix carrer 7 supermercats, fundes de mòbils i ungles. Doncs a Girona està passant exactament el mateix, només hi ha bicicletes, doncs no, s'ha de regular i s'ha de diversificar el comerç. A mi em sembla que això han de posar-ho clarament a sobre la taula l'equip de govern. Sí, sí, és un monocultiu, en el fons, però ho diria, no? O sigui, les tendes de bicicletes, quin problema? A vegades ens queixem que hi ha tipus dels... O Barcelona, pensem, aquestes botigues de turistes i de gorros mexicans, i penses, hosti, això quin sentit té? Però penses, una botiga de bicicletes, quin problema ha de ser, no? Que són coses que, diguéssim, que no són econòmiques. Però és el monocultiu el que acaba generant això, i llavors, com ha explicat l'Imma, a Olot farem un pla d'usos, o sigui, és com l'habitatge d'eines, les administracions... en tenen i en tenim, i el que hem de fer és, quan hi ha aquestes situacions i les veiem, les hem d'utilitzar, no? I fer un pla d'usos, el que vol dir és que tu en una zona determinada dius per preservar, perquè el monocultiu què fa? Que llavors els comerços o de tota la vida, o que no poden pagar el lloguer, o que són necessaris per un barri per viure, com poder comprar el pa o poder comprar una carnisseria, doncs, òbviament, per la pressió d'una gent que té una capacitat econòmica molt gran, doncs van desapareixent, i això no és bo per ningú. Per tant, això, els pla d'usos serveixen per això, per dir, doncs en aquesta zona concreta, almenys són zones centres, doncs tu regules, doncs ja pot haver-hi màxim tant X, cadascú té la seva problemàtica, X comerços, o cada 200 metres no pot haver-hi un... Com les farmàcies, no sempre ho diguem, no? La clau de l'èxit de la plaça Mercat d'Olot és perquè és diversa, perquè hi ha comerços de diferents tipologia, no? Les administracions el que hem de fer és això, utilitzar les eines que tenim perquè això no se'ns descontroli. Llavors això va en depriment d'una cosa que és molt important, que és el comerç, una cosa que vertebra molt una ciutat, que cohesiona molt una ciutat, on t'anem a comprar, on t'anem a passejar, on llavors la gent que hi vol viure. Però n'hi ha molts de comerços que estan tancant, també, Olot. O sigui, a part de fer el pla d'usos, és... Sí, clar, és així, és el temazo. Ara parlàvem, òbviament, ara parlàvem del tema relacionat amb el turisme i el monocultiu de llonces. L'altra cosa és... O sigui, nosaltres tindríem el problema oposat, diguéssim, que el de Girona, que és el seu centre, que es va arreglar, que és un centre molt maco, i que ara la gent ha de marxar perquè ho han arreglat tant, diguéssim, que no poden pagar els lloguers. Aquí tenim un centre més degradat, que hi ha molts pisos buits, i que la gent, si pot, molta gent potser no viuria al centre, i per tant, nosaltres el que hem de fer és portar vida al centre, que visquin la gent d'Olot i vulguin anar a viure i rehabilitar-ho. O puguin tornar, que van marxar en algun moment. Jo hi vaig viure a la plaça Major, i en aquella època, al pis del costat, era un pis d'Airbnb, el famós Airbnb, i no em vaig marxar perquè fos un mal barri, sinó perquè no hi cabíem, era només d'una habitació. Però sí que penso en això que dius, i ho recullo i ho agafo, i m'agrada que ho diguis, que el nucli antic, per exemple, si volem que vingui turisme, doncs que vingui el nucli antic, per exemple, no? I que el nucli antic no sigui com... un lloc de pessebre on pintem només la façana però dintre està buit, sinó que hi hagi que s'ompli el nucli antic, perquè arriba un punt en què la gent ja no baixa, els que som i que hem crescut a Olot o que vivim a Olot i els que venen d'on sigui, no? I això sí que és un problema que potser és de retruc del turisme, però que abans no tinguem tota aquesta onada més turística que s'ompli, potser ens hem de fixar aquí, no? En què la gent que vivim aquí... I també amb això, les eines, tant si vols rehabilitar un centre o si vols fer un pla d'usos,
però també amb els apartaments turístics, que en una mesura poden ajudar en certs moments a una ciutat, el que s'ha de fer és acotar, no? O sigui, no és que hem de dir que no volem pisos turístics, hem de dir, hòstia, al lot pensem, bueno, doncs que podem tenir-ne tants perquè no, mai un dia se'ns massifiqui, o potser per fer una zona, algú pot, que n'hi hagi 5 més potser pot ajudar, que siguin 200 més no pot ajudar. O sigui, amb el barri vell, el nucleètic es tracta de que els olotins hi vagi, la gent hi vagi a viure. Si tot han de ser pisos turístics no té sentit. La idea és que vingui gent que visqui i treballi a Olot, o la gent que hi viu actualment i visqui millor. Que a més pot haver-hi algun perquè ens ajudi, perquè algú voldrà viure, el nucli antic és un lloc molt maco, no? És trobar aquest equilibri, i penso que les administracions tenim eines per fer-ho, i el que s'ha fet a aquests llocs, pel motiu que sigui, o perquè no ho han vist venir, o per molts motius que nosaltres no sabem, és que el que s'ha fet és que no s'ha regulat res, no? I la desregularització el que provoca és això, que ningú estigui content, quan en teoria tu mires, no? Girona, maco que és el centre, la gent que ve, que ven gent de tota Europa, amb capacitat econòmica, els restaurants que hi ha, fa goig, doncs tot això que hauria de ser un model, ostres, tant per tant, si tenim turisme, tenim aquest, ara hi ha un problema, per tant, el que s'ha de fer és regular i sobretot tenir un model claríssim que vols. Mm-hmm. Olot és una ciutat especialment turística, com a ciutat, eh? La Garrotxa, no? La Garrotxa en general, no? La Garrotxa en general. Abans es concentrava molt en la tardor, com deia la Marta, ara no. Ara la veritat és que es fan tants events, sobretot esportius, no? I que es manté durant tot l'any. Però ja et dic, som afortunats de tenir el turisme que tenim, perquè és respectuós, és sostenible, és participatiu en moltíssimes entitats, existeixen moltes taules en referència al turisme que treballen dia a dia, colze a colze, i que per tant és el que veiem, no? De moment estem en un bon port, jo diria que en la primera fase d'eufòria, perquè esperem que no anem més enllà, no? I inclús la ciutadania ho veu ara bé, eh? No. Hem de mirar de dosificar-ho, sí. De dosificar-ho i no anar més enllà. Però això, l'obertura dels tenis... També, deixa'm dir, amb aquests acords que s'arriben de manera públic-privat, hi ha pocs hotels on puguis passar només una nit. També és important, No venir aquí només un dia i a veure i s'ha acabat, no? Sinó que t'hi estàs, fas la despesa en el comerç, fas la despesa a la restauració, està tot molt, molt, molt pensat i meditat. Sí, jo penso, des de l'obertura dels túnels de Barcons, val? Perquè estem molt més a prop, la gent té més a prop a la Garrotxa, doncs un sector que ja funcionava, doncs òbviament ha crescut, eh? Ha crescut en llocs de treball i ha crescut en la mida dels visitants. Bueno, jo penso que això ho hem de treballar. És veritat que les comunicacions, diguéssim, en transport públic són millorables a la Garrotxa amb la resta, que això té a veure amb la sostenibilitat. Uh-huh. Dintre la Garrotxa s'hi està treballant i estem treballant, amb els rumbos, amb el bus transversal. Això és un començament, a la Vall d'en Bas tenen un bus de demanda, és un model a extendre, s'està acabant el bicicarril que connecta Santa Pau amb Olot. Vull dir que nosaltres, per la mida de la Garrotxa, hem de vigilar molt amb la mobilitat, tant per nosaltres, interna de la ciutat, però això és un tema molt important, perquè jo penso que sí que a vegades aquí hem de vigilar que això, el que és una oportunitat, que és aquesta connexió amb la Catalunya Central i amb Barcelona, diguéssim, doncs també no se'ns acabi... Que no es desbordi. No tant a aquest nivell, però ho hem de treballar, com jo dic, com abans. Turisme Garrotxa porta una feina, intenta fer la feina ben feta, les administracions jo penso que també ens hem posat les piles, però bueno, això s'hi ha d'estar a sobre i ho hem de treballar. I perdó, ja com Olot, jo crec que el repte és, més o menys, perquè no se saben dades, suposem que passen uns 200.000 visitants a l'any que van a la Fageda i al Volcà Santa Margarita, la xifra no és exacta, Val? I tots passen per Olot, perquè per anar per Santa Pau has de travessar Olot, vinguis de... Per tant, jo penso que com a ciutat, que la gent la valora molt bé a nivell gastronòmic i a nivell cultural, bueno, ja que hi ha aquesta gent aquí, el que hem de dir que a part d'anar a la Fageda i d'anar, doncs també vingui a visitar la ciutat i explicar-los el que fem, Jo penso que un altre atractiu molt gran també que tenim és el gastronòmic, que és una cosa que valora més, jo penso que està molt bé, que té relació amb la cultura. Tenim aquests avantatges que els ítems que la gent valora d'aquí, que és la natura, la gastronomia, la cultura,
Bueno, jo penso que, per tant, estem contents que la gent vingui a fer això i el que hem de fer és preservar-ho. De fet, el turisme va associat sempre als serveis que tu ofereixes. No? Si ofereixes uns bons serveis, doncs ve un bon turisme. Si ofereixes un servei de... o si nocturn, doncs tens el turisme que no? És en funció dels serveis. Tu ho deies, Imma, fa un moment, precisament uns es manifesten en contra del turisme i d'altres neguen que hi hagi turisme massiu, que és el que està passant a Girona. Si us sembla, escoltem el president de l'Associació de Botiguers i Veïns del carrer Ballesteries de Girona i la seva secretària, que diuen precisament això, no? que ja s'està creant una mica de turismofòbia i això també els hi va en contra als comerços del barri vell, per exemple. No pensem que esté massificat, ¿vale? Que són coses puntuals, i aleshores que érem botigues de barri de tota la vida, ¿vale? I sin embargo la gent cada vegada compra més online, se va pues, al centre a Maragall i tot això, i aleshores clar, el casc antic, o sea, encara que n'hi hagi veïns, o sea, estan acostumats a comprar d'una altra manera el que és del dia al dia. Des de la pandèmia, que tots van fer, va ser un sotrac econòmic molt important per tothom, però sobretot pels que tenim negocis, no? I llavors, resistir en aquesta època, ara que fa, jo puc dir, poder un parell d'estius, no? Que estem com lliures de Covid, nosaltres esperem, ojalà que tinguéssim aquesta, no te vull dir massificació, però sí més gent, més turistes que vinguessin i compressin. La gent no compra gaire al comerç local, però tampoc volem centres de ciutats farcits de negocis de bicicletes o de souvenirs. Com ho hem de fer? Doncs, bueno, tenim un problema, que el primer és que ara mateix emprendre un negoci o ser un emprenedor és ser un valent, no? Perquè per lo que estem veient ara, ningú gosa o ningú vol trepitjar aquest terreny, perquè comporta una angoixa, una ansietat, com bé explicaven, que després tens feina, no? Clar, o sigui, el que dèiem, no? Diversificar. Sí, però és que potser també ens haurem de canviar el model de dir, si les persones diem, no, volem un model en què sigui divers, vale, però realment què volem les persones? Perquè potser tampoc ens ho hem preguntat. Tothom acaba comprant online, o molta gent, i potser és aquest decreixement que hem de fer tots, jo també m'incloc, en apostar més per les botigues. Si tu saps que hi ha una botiga d'Olot que ho tenen, primer vés a la botiga, després ja parlarem de què, de com i com ho compres. Però intentar acostar-te més a... el tu a tu és cap on hauríem d'anar. Però no sé si estem preparats, i de poc sé si és el que tothom vol. Per tant, complicat. Jo crec que és un tema que és molt fàcil parlar-ne i ara opinar i dir-te no, que bé que estaríem si tots no hem d'apostar per anar a comprar a la botiga de bar. Ja, i ho fas o truques perquè t'ho portin. I és aquí on... Clar. Sí, s'ha de repensar, sí. S'ha de repensar tot el model, perquè la tendència ve cap aquí, va cap aquí. La gent jove compra, no, i no tan jove, tots comprem per internet, en 3 hores pots tenir les coses a casa, i per tant els comerços, els comerciants i els emprenedors han de repensar sí. En quin model de ciutat hem de tenir, no aquí a Olot, sinó a tot arreu. És complicat, és veritat que la gent és valenta quan es decideix posar un negoci. He vist que aquesta entrevista estava en una botiga de souvenirs, no? També hem de ser respectuosos. Qui munta un negoci també ha de ser respectuós, amb els souvenirs. Saber molt bé el lloc on estàs, saber molt bé què vols vendre. És complicat, Jo crec que també tot està en la qualitat del producte, no? Jo sempre penso que... ara diré marques, però bueno, si es faig públic dels petits comerciants d'Olot. Per exemple, jo sóc fanàtica de la xocolata Gluki. Clar, jo no em plantejo comprar per internet xocolata, no, perquè sé que allà tinc la xocolata i faig els esforços que sigui, vaig aparcar on sigui, per un cop a la setmana anar-hi a comprar xocolata. No? Vull dir que al final, quan tu tens un producte de qualitat, i estàs addicte com jo a la xocolata, no? Busques les maneres d'anar-hi, no? I penso que quan un producte té molta qualitat, passa això. I hem de fer més productes així, no? Que sempre passi això. Sí, jo crec que dues coses. A mi em sembla que... o sigui, això que em diu la paraula aquesta, que és molt lletja, turismofòbia, em sembla que, o sigui, de la culpa al turista, a mi em sembla que és un error, Com deia abans, podem parlar de models, hem de parlar amb administracions, perquè si no el turista, pues, el que deia, tots van als llocs macos i ells, i al fons, ells no decideixen que hi hagi una botiga de,
que vengui souvenirs d'en Tintín a mitja Girona, que és, una, que és molt respectable, però que dius, home, no sé, no estem a... Que a Barcelona els ruixaven amb pistoles d'aigua quan estaven als restaurants, clar, no sé fins a quin punt. Vull dir que, bueno, que has parlat del model, perquè llavors sempre aquí també hi ha molts interessos, hi ha moltes grans empreses que inverteixen cada cop més en turisme i aquests, diguéssim, no... Els turistes estan com al mig. I el del comerç, jo penso que ho he explicat molt bé, el comerç s'ha basat, el comerç local, en la qualitat i, segon, en l'experiència. Val? La qualitat ha deixat claríssim exemple, per tant, és immillorable, i ja tenir molts, al mercat hi ha molts, té molts productes de molta qualitat, i l'altra cosa amb l'experiència, no? I Olot també tenim una sort, no? Tenim un carrer que continua, que si el poguéssim fer arribar fins al plaça del Carme, l'experiència de comprar és agradable, perquè és intuïtiu, perquè és senzilla, perquè està al centre, perquè pots fer un cafè, i per tant, a vegades la compra té una part, té aquestes dues parts, eh? I llavors el que hem de potenciar és això, és com a ciutat, i jo penso que tenim les possibilitats, és veritat que hem de fer la feina al nucli antic perquè això sigui possible, però els centres que funcionen seran aquests, i els que tinguin també una mica la identitat. I llavors els s'acaben també convertint en, com podríem dir, el problema de les ciutats aquestes és que s'acaben convertint en parcs temàtics, que és potser la manera de definir això que passa a llocs, morir d'èxit és convertir-te en un parc temàtic, no? I que llavors, doncs, si tots són bicicletes i botigues de Tintín, però potser al final dius, ostres, jo me'n recordo com era Girona, quan nosaltres vam anar a estudiar, el nucli antic està totalment molt i molt i molt deteriorat, però molt més que el d'aquí, eh? I també com ho han girat, eh? Però esclar, d'aquí això, que sembla un parc temàtic, que és una miqueta el que passa a Barcelona, s'ha de trobar el punt, que no és senzill, però bueno, és el que s'ha de fer. Doncs tenim ciutats farcides de turistes, però també pobresa. És a dir, segons un informe de la Fundació Rels, alerta que més de 1.300 persones dormen al carrer a Barcelona, i és la xifra més alta des de que se'n fa recompte. En l'últim any i mig ha augmentat un 12% el nombre de persones que dormen al ras. La Fundació Rels ha advertit que un 81% de les persones que fa menys d'un mes que viuen al carrer Barcelona no ha rebut cap tipus d'atenció social. Si us sembla, escoltem l'Eva Fernández, directora de la Fundació Rels, i en Said, que és un usuari. Estem parlant de persones que han acabat a carrer, que a més han acabat al carrer moltes vegades en situacions que no s'esperaven, és a dir, per pèrdues de vivenda o per relacions fallides o per temes de feina. I durant el primer mes estem arribant tard. Tant l'administració com les entitats estem arribant tard. ¿Vale? Si preguntem al llarg dels 6 mesos d'estar al carrer si han anat rebent aquesta atenció, és veritat, aquesta atenció es va rebent, es va incrementant. A mesura que passes més temps al carrer, és més probable, pues, que puguis entrar en contacte amb alguna entitat o que alguna entitat entri en contacte amb tu o que l'administració et pugui oferir algun tipus de recurs. Però el primer mes, el 81% ens diuen que no han rebut cap tipus d'atenció. Per tant, no solament cal una prevenció per evitar que les persones en les diferents situacions puguin acabar en situacions de sensellarisme, sinó que quan es troben en aquesta situació cal una intervenció ràpida. És el més important. Si jo quiero salir adelante, con la ayuda de las personas es más fácil. Y de las instituciones también. Y eso que me... que se impliquen con nosotros y que nos ayuden con el tema de la sanidad. Okay. Lo más importante. Muy bien. La sanidad es muy, es algo fundamental para que uno salga adelante, para que pueda tener un futuro, ¿no? Una visualización de qué hacer con la vida. D'aquest total, els joves són el col·lectiu més desatès, ja que un 56% dels menors de 25 anys ha manifestat no haver rebut atenció social pública o privada durant els darrers 6 mesos. I un 41% ha admès que havia viscut en algun moment de la seva vida en un centre de protecció a la infància i a l'adolescència. Com ho veieu, això? Parlàvem fa un moment de turisme, de despesa, de massificacions... Home, són dades esfereïdores, no? La veritat és que et fan pensar molt. Barcelona, 2 milions de persones, 73 barris, 1.300 persones visquen al carrer de manera permanent, no? Perquè no parlen d'aquelles persones que passen una nit a fora per una causa excepcional, sinó que són gent que permanentment viuen al carrer. Clarament s'ha de posar polítiques, sobretot d'habitatge, perquè tornen a parlar de problema d'habitatge. L'habitatge és el que dignifica més la vida de la persona. Sense habitatge, la vida ja no està dignificada.
Per tant, és difícil, perquè els recursos també sempre són finits. Podries abocar-hi molt més recursos. A Barcelona segur que hi ha albergs, segur que hi ha pensions, hotels que acullen a gent. Criatures no n'hi ha cap, segons he anat llegint, criatures no n'hi ha cap al carrer, però s'han de posar polítiques, sobretot d'habitatge, sobre la taula. Em sobta el tema de la sanitat. La sanitat és un dret fonamental de totes les persones i, per tant, per les persones que estan empadronades, que és un dret fonamental, està empadronat també, tenen accés a la sanitat, per tant... Però no sé si en cas aquesta persona es referia potser a gent amb problemes d'addicció, de drogodependència, sí, de salut, que a vegades potser, depèn de quina situació estàs, si no és extrema... Potser no hi ha tots els recursos bueno, per tota la gent. En cas extrem, no? Jo dic que potser moltes problemàtiques també d'aquesta gent pot tenir, sí, bon derivats d'aquestes coses i potser, perquè el que dius tu, tothom, sí, sí, l'accés a, gràcies a Déu, a la salut d'aquest país és universal. A vegades no tothom es deixa ajudar, també, eh? Bueno. És un, sí, problema, eh? Nosaltres a Olot a vegades ens hem trobat amb gent que tenim molt poca gent dormint al carrer de manera permanent, eh? Però molt poca vol dir una o dues persones perquè no volen cap mena d'ajuda. A Olot la gent no dorm al carrer, vull dir, pot passar esporàdicament algun cas, com aquesta setmana passada que hem tingut de sobre la taula un cas, però que té tota la seva història, que no explicaré aquí perquè entraríem en l'intimitat de les persones, però... A Olot, ja ho veieu, no hi ha persones dormint al carrer. I qui hi és perquè vol. I a vegades hi ha gent que no vol ajuda. Hi ha gent que està acostumada a viure d'aquesta manera. Una llàstima, però no sé, la Marta, que ha treballat tant de temps a Creu Roja, segur que coneix gent que no hi ha manera de poder entrar. I el que m'espanta d'això és que no sé si en tema d'Olot ens espanta prou, no?, els deures que ara ens venen per fer. Perquè, com bé dius, quan vaig començar potser més en el món social, que ara ja no hi estic, però quan vaig iniciar no em donava aquesta sensació de tanta pobresa, no? O pobresa tan extrema, que no parlem només d'habitatge, sinó de persones que no arriben a final de mes, de persones... I no sé si ens espanta prou, no? Perquè com que sempre hem tingut com el discurs molt olotí de no, però sempre nosaltres ho trampegem, nosaltres sempre podem, ja, però i si ara ja no? I si, ara tenim sobre la taula un gegant que no sabem ni com l'hem de moure, no? Cada vegada més tensionats, sí, és veritat. Sí, i els serveis estan molt tensionats, vull dir, Càritas, no? N'hi ha diversos que ja ho han manifestat, de dir, l'any passat vam atendre tanta gent i aquest any ens estem sobre les dades de l'any anterior. I per tant vol dir que hi ha molts deures a fer i que els hem de fer ja abans no vingui una onada que se'ns mengi, perquè sí, perquè després potser sí que et trobaràs més gent dormint al carrer o potser sí que et trobaràs serveis col·lapsats realment. I a mi això sí que em fa por que no ens espanti prou això, no? Que no hi posem més èmfasi. Perquè la dada o la notícia queda sempre... Hi ha 1.300... És un número. Hi ha 1.300 persones i cadascú, com dius tu, és un cas, eh? Hi ha gent que està al carrer potser perquè vol i n'hi ha que no, n'hi ha que hi són i tenen una història darrere i s'ha de mirar què. Però potser ens hi fixem prou. O potser veiem les dades de fora i diem, bueno, això aquí no ens passa. Vale, no ens passa, però també tenim nens, infants, no?, que a l'hivern tenen fred, a Olot, a la comarca, vull dir... I hem de fer alguna cosa, no?, tots plegats, i ser-ne conscients jo crec que és un pas, també. Clarament el món està en crisi, no? Sí. Que es veu que és un tema mundial, el món està en crisi i per això hi ha aquests èxodes i aquestes onades migratòries a tot arreu i amb moltíssima vulnerabilitat, no? Hi ha moltes desigualtats, llavors el que diu la Marta, també hi ha el treballador pobre, no? El treballador que, tot i treballar les seves hores setmanals i tenir una nòmina a final de mes, no arriba, no? M'imagino uns joves que viuen sols, no? La meva filla mateix viu sola i diu, és que si jo no l'ajudo, ella no arriba, no? I és una situació difícil i complicada. I certament, no?, d'aquestes 1.300 persones que viuen a Barcelona en el carrer, 4 de cada 10 són menors extutelats, no? Que quan estan tutelats, molt bé, perquè estan en un entorn, diguéssim, de confort, allà on viu, però quan fan 18 anys els hi obren la porta i els fan fora. Llavors són absolutament vulnerables perquè no tenen permisos de treball, no poden... A on van? Què fan? Dormen al carrer. 4 de cada 10.
la gran majoria. Jo crec que això és també un altre tòpic, és una punta de l'iceberg, no? Quan aquestes coses surten dels estàndards, perquè mai és normal, que hi ha les grans ciutats, entre les problemàtiques unes altres, això és un estàndard, com dèiem, que la vida cada cop és més complicada. I per mi, jo penso que hi ha dos factors claus, un és el model econòmic, jo torno a parlar del model econòmic, o sigui, tenim un model econòmic que més o menys fa creixement, més o menys dona llocs de treball, però genera totes aquestes bosses de pobresa i d'extrema pobresa, o podríem parlar de la quantitat d'ajudes i de suports que es donen. I l'altre tema, torno a sortir, però és molt important, és el tema de l'habitatge, no? Aquí ho explicava ara l'Imma també, per gent que tenim mainada estudiant fora, no? 1.200 euros a un pis a Barcelona d'estudiant normal i corrent, sense... Bé, però com totes les coses... Sense luxes. Llavors, això què provoca? El model i el problema d'habitatge provoca que un sistema que tenim de benestar, que aboquem diners, que hi ha persones a la Garrotxa i al país que fan feines, línies noves, es fan tots els esforços, que sempre es podien fer molts i molts més, que un moment tota aquesta feina, això, com deies tu, que s'acabi tensionant d'una manera que no sigui suportable, no és la paraula, però que ens sentim una mica impotents, no? Llavors jo penso que, però clar, hem de parlar, acabem parlant sempre dels turistes i la gent, penso que hem de parlar del model econòmic. O sigui, tenim un model econòmic que genera que gent que treballa estigui llindada de la pobresa i o no pugui, o prefereixi no pagar la calefacció, no? Ostres, doncs, on som, no? I el preu de l'habitatge ajuda a això, perquè tots aquests sectors que parlava ara del turisme o d'altres sectors, a la Garrotxa hi ha sectors industrials de molt valor afegit, n'hi ha que no en tenen tant, és així, però clar, si el teu pis de cop i volta en comptes de 400 val 800, tu has perdut 400 euros de la teva nòmina, que si te'ls baixen de cop, si et paguen el mateix, però el pis val menys, tu guanyes més diners. Vull dir que a vegades també tot està relacionat i llavors jo penso que hem de parlar més del model econòmic i de les polítiques d'habitatge, perquè si no això anirem abocats aquí i tota la feina bé que fem, tot l'esforç que fem, totes les polítiques, tota la gent que treballa darrere, que es preocupa, a Olot, les beques menjador, que dèiem perquè tots els nens garantir que nens puguin assegurar menys que tinguin una alimentació a la seva infància com toca, perquè els pares treballen, perquè pel que sigui, que al final ens sentim impotents de dir, ostres, fem tot això i tot això, i llavors aquí, a més, hi ha gent que dorm al carrer, hi ha gent que és pobra, llavors jo penso que això n'hem de parlar més d'aquests dos temes. Gent que dorm al carrer i gent que viu amb infrahabitatge. Sí, no. Condicions que també entren dintre del sensellerisme. Hi ha gent empadronada a Olot en habitacions i no en camps. Per tant, en càmpings. Clar, és que el problema hi és sobre la taula. A tot Catalunya hi ha gent que viuria en llocs que nosaltres no viuríem, i que han de viure i que treballen, no gent que estigui amb l'economia informal o les problemàtiques, diguéssim, extremes. Gent que treballa i que viu a llocs que nosaltres no viuríem amb les seves famílies i els nanos. Per tant, ostres, això és una mica difícil d'explicar i, per tant, hem de parlar més del model econòmic que volem i del tema de l'habitatge. Jo crec que també n'hem de parlar més, però ho hem de fer des de l'experiència que abans dèiem, no? Doncs anar en les entitats, en serveis socials, en els llocs on realment està molt tensionat i dir, doncs, què proposeu, què fem, què hem de fer, no? Escoltar més a tots els tècnics que tenim a la comarca, que són molt bons tots, en dir quines propostes hi ha, i jo com a polític soc valent i les apunto i les faig. Que això també és un exercici complex i sovint valent, però és que si no anem per aquí, l'onada ens passarà per sobre i això passarà, i no és en un futur gaire, vull dir, ja està passant ara, el tsunami ja hi és, i ara no veiem gent al carrer, però potser d'aquí 5 no et serà gens estrany. De fet, ja ens estem avançant i tenim la fitxa 48 del contracte programa de drets socials, que és justament la del sensellerisme. Ja s'ha fet una diagnosi, ja s'ha fet un pla comarcal de sensellerisme en la que, mira, m'ho he comptat, han sortit 8 eixos, 13 objectius específics i 59 mesures per aplicar. O sigui que ja s'està treballant, justament per això, perquè no ens enganxi el toro. Però jo penso que hem de resoldre aquest oxímoron molt gran de dir, tenim creixement, tenim pel país, hi ha indústria, hi ha feina, i llavors cada cop hem de dedicar, i dedicarem tots els que siguin necessaris, a benestar social, ajudes socials. Llavors, si visquéssim una crisi econòmica,
val? O durant la Covid, val? Que havien, hem de buscar més diners perquè hi ha gent, no hi ha feina, hi ha una situació d'emergència, però en teoria les dades macroeconòmiques diuen que pugem el PIB, que Espanya creix més que Alemanya, que no sé què, però a més tenim aquestes bosses i llavors estem mancansos en educació, salut i benestar social. Olot, la Garrotxa, Catalunya, està mancat de poder tenir més diners per fer més coses. Per tant, aquí hi ha alguna cosa que ens perdem entremig perquè dius, ostres, si anem també, bé, però a més hem de buscar més diners, o sigui, per això dic que jo hem de parlar més de... També hem de saber donar eines a la gent per poder-se n'en sortir, no? I per no crear dependència. A vegades el bonisme, no? Crea moltíssima dependència a la gent i per tant hem de ser capaços com a administració de poder oferir eines per en sortir-se'n. No? Hi ha situacions, gent que cau en un pou i el que no pots fer és donar-li tot perquè continuarà estant al pou. No? Has de poder oferir aquelles eines per potenciar la seva autonomia. No m'agrada tant parlar de dependència, m'agrada més parlar d'autonomia. Doncs si us sembla, ho deixem aquí. Marta Puigferrer, Josep Quintana, gràcies. Ima Muñoz, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Com sempre, em preparo molts temes i al final només en parlem dos. Està bé. Tornem demà, que vagi bé. Adéu-siau.